torno a estar a Amèrica i torno a estar envoltat d'aigua, tot i que aquest cop no és d'un llac, és d'un oceà, en concret l'oceà Pacífic, i en concret l'oceà Pacífic des de Lima, on aquí ja no hi ha aquella humitat i aquella calor que feia fa 2 setmanes a Chicago. Aquí, des de San Isidro, que és l'equivalent a Pedralbes de Barcelona, on hi ha les ambaixades, és una benestant, tot i que el barri principal de Lima es diu La Molina, que en cotxe està potser una hora, on hi ha les grans cases d'aquí, d'aquesta zona. Com veieu, la platja queda a baix, estic aquí, hi ha uns acantilats, diuen que els Andes acaben aquí, amb aquests acantilats. El primer cop que aterres a Lima, el que sorprèn és la sequedat de tot el voltant. L'aeroport està al costat del mar, està protegit contra els tsunamis, perquè aquí hi ha sismes. De fet, el terratrèmol de la setmana passada, 7,2, va ser molt fort aquí al sud de Lima, bastant lluny de Lima, no a prop de la ciutat. Tot i que es va sentir, em diuen els meus col·legues aquí que el van sentir i que va ser molt fort, es va despertar al mig de la nit. Estic aquí a Lima i el primer dia, la veritat és que una mica cansat del vol i tot, però vull dedicar aquest vídeo als nostres amics Amat, de Terrassa, perquè sempre que vinc al Perú sempre penso en el virrei Amat. El virrei Amat que ens lliga als catalans, i en concret a la zona de Terrassa, de Vacarisses, en Perú, amb el virrei Amat. I ara a veure com ens posem aquí. Amat, que va ser del segle XVIII, de fet va néixer el 1707, i fill de família borbònica, el seu pare va ser marquès, la seva mare també venia de família noble del cantó borbònic, és a dir, dels guanyadors de la guerra, i va fer carrera militar i administrativa. El virrei Amat, el que he llegit a Viquipèdia, es va formar a Barcelona, Mallorca, València, va estar a Malta 7 anys, també va combatre a Nàpols, i va ser enviat a Xile per ser un dels grans administradors de Xile, i després, als 53 anys, va ser enviat al Perú, va ser el virrei del Perú, el famós virrei Amat, el famós virrei Amat del Perú. Penseu que el virreinat del Perú, en aquella època, era el màxim que es podia aspirar si no podia ser rei. Les grans mines d'or de tota Amèrica, tant d'aquí del Perú com al Potosí, mines d'or i plata eren fonamentals per regnat d'Espanya, i ser el virrei d'aquí al Perú era una grandíssima posició. De fet, el virrei Amat aquí va fer grans coses al Perú. Primer que va prendre el poder, havia passat també, de fet, uns terratrèmols i uns tsunamis que havien destrossat la ciutat i la va reconstruir, i va fer també grans institucions, tant policials, militars, com d'infraestructures. O sigui, va ser un gran virrei, va estar aquí com 15 anys. I el que m'agrada comentar a vegades en plan broma és tot l'afer de la Perricholi. Aquí a Perú hi ha aquesta figura, que es diu la figura de la Perricholi, que la vaig descobrir fa uns anys, i té molta gràcia. Això no ho trobareu a la Viquipèdia, però segurament a internet ho podeu trobar. Aquest senyor, el virrei Amat, ho repeteixo, 53 anys, arriba i és el gran potentat d'aquí a Amèrica, el virreinat de Perú, i es va encapritxar d'una noia molt jove, que era la principal artista, una indígena, que li deien, sabeu que els indígenes al Perú se'ls diuen xolos, xolos, o xolo Sotil, havia sigut un gran jugador del Barça, no se'ls diuen xolos. El virrei Amat va ser 15 anys virrei, i com deia, una posició mega poderosa, molt poderosa. Podeu imaginar que era un senyor que no estava acostumat a que la gent li portés la contrària. Imagineu-vos al segle XVIII, una persona en aquesta posició, ningú podia portar-li la contrària. Doncs bé, aquest senyor es va encapritxar d'aquesta jove, molt capritxosa, una jove que, si no recordo malament, hauria de tenir 16-18 anys, com a molt, i a punt públic, molts cops, el posava a prova o l'humillava amb els seus capricis. I va haver-hi un dia, aquest virrei Amat, penseu que era català d'educació, i es havia educat a Catalunya, a València, a Mallorca, o sigui, parla catalana, i diuen que el seu castellà, per temes escrits, oficials, correcte, però a nivell verbal, no era el més fluid possible. Si imagineu, al segle XVIII, de fet, a les constitucions de Cadis del segle XIX, el 1802, ja es parla que els catalans destrossaven el castellà i se'n burlaven, perquè no és com ara que el català està totalment castellanitzat. En aquella època no era així, sinó que el català estava perfectament diferenciat del castellà, i els catalans, dominar el castellà és com ara nosaltres, per exemple, dominar el francès, o l'italià o l'anglès, sí, francès o italià. Bé, doncs aquest senyor, en un d'aquests episodis en què la Perricholi, però ara diré per què es diu Perricholi, no recordo el seu nom ara mateix, el va humiliar en públic
el va contradir en públic, el virrei Amat, el virrei del Perú, es va posar tan nerviós que li volia dir «cállate, perrachola». Però es va posar tan nerviós que no li va sortir, i li va sortir Perricholi. I des d'aleshores ha quedat aquest nom de Perricholi totalment instaurat aquí al Perú, i diria que a Amèrica. De fet, hi ha hagut grans sèries i telenovel·les de la Perricholi explicant aquella època del segle XVIII, del gran virreinat del Perú. Bé, primer dia, estarem uns quants dies per aquí. Aquí el barri de Sant Isidro, la veritat és que està molt bé, molt confortable, puc caminar perfectament. Ara són les 4:17 de la tarda. Altres barris no podria caminar així, és a dir, al centre de la ciutat, al centre on hi ha la catedral i on hi ha els grans edificis del virregnat, precisament, no podria caminar tranquil·lament així, mostrant el mòbil i tal com estic. De fet, m'he crevat amb uns policies i els policies m'han saludat, què tal, senyor Caballero, com està? O sigui que molt bé. Per cert, la paraula virrei, virregnat, el títol nobiliari, és un títol totalment català, però aquest és un altre capítol que en podem parlar un altre dia. Bé, aquí, amb aquest passeig de per aquí, del Parque de la Benemèrita Guàrdia Civil, que no és l'espanyola, sinó la peruana, que pel que he llegit es va fundar també al segle XIX, 1847, crec. Pues estic aquí caminant pel Parque de la Benemèrita, que està aquí, aquesta zona d'ambaixades. Ara anirem cap a l'hotel i treballarem una miqueta més. Fins ara.